Realitzar directament aquest dispositiu és una tècnica complicada. Per això, haurem d'utilitzar la cambra. Primer de tot, retirarem el tap de la cambra. També retirarem el tap de l'inhalador. Agitarem l'inhalador i l'introduirem a la cambra. Deixarem anar tot l'aire dels pulmons. Ajustarem els llavis a la cambra. Apretarem l'inhalador màxim 2 vegades i agafarem tot l'aire d'una sola vegada. O si no, respirant al seu ritme, diverses vegades. Aguantarem tot l'aire dins dels pulmons, uns 10 segons amb la boca tancada. I deixarem anar l'aire poc a poc. Farem glopejos d'aigua per rentar la boca i també rentarem la cambra cada setmana amb aigua i sabó. Una alternativa a aquesta tècnica, si ens costa fer els moviments, és fer les inhalacions directament a la cambra i després ajustar els llavis a la cambra. De la mateixa manera, farem les respiracions. Aguantarem l'aire dins dels pulmons uns 10 segons amb la boca tancada i deixarem l'aire a poc a poc.